Us han fet mai mal les orelles mentre esteu a dins de l'avió? Us explico quina relació té amb aquesta ampolla, per què passa i un parell de trucs per evitar-ho. Som-hi! Com tots sabeu, a dins de l'orella tenim el timpà, una membrana que recull el so i ajuda que no entri res a dins de l'orella. Però el que potser alguns no sabeu és que també tenim un conducte que va fins al coll, que es diu la trompa d'Eustaqui, i que ajuda a equilibrar la pressió de dins de l'orella amb la de fora. Tots sabeu que els avions comercials van pressuritzats. A mesura que l'avió va pujant, la pressió dins de la cabina de passatgers va disminuint lleugerament. Gràcies a la trompa d'Eustaqui, aquesta pressió de fora amb la de dins de l'orella s'equilibra. Però què passa si estem constipats? Va, que us trec l'ampolla i us ho explico. Qualsevol fluid, i l'aire n'és un, sempre es mourà d'on hi ha més pressió cap on hi ha menys. Així que si tinc l'ampolla plena d'aire, l'apreto fent que dins hi hagi més pressió i l'obro de cop, se'n va. Això passa també al revés. Si a fora hi hagués més pressió i a dins hi hagués menys, com passa al bufar, s'inflaria. Això mateix passa quan estem dins d'un avió i estem constipats. Pot ser que la trompa d'Eustaqui estigui una miqueta taponada i que no equilibri bé les pressions. D'aquesta manera, mentre l'avió comença a pujar i la pressió del voltant nostre comença a disminuir, la pressió de dins de l'orella serà major que la de fora. Per tant, aquell aire de dins de l'orella intentarà sortir pel timpà i ens farà mal. Mentre baixem, passa exactament al revés i també ens pot fer molt mal. En els avions comercials, per intentar evitar aquestes molèsties, els canvis de pressurització es fan molt a poc, uns 300 peus per minut. En canvi, a les avionetes, si pugem o baixem molt ràpid, podem fins i tot arribar a rebentar el timpà. Però no patiu, que us dono un parell de consells perquè això no passi. Quan l'avió puja, n'hi ha prou amb mastegar. El propi moviment farà que la trompa d'Eustaqui s'obri una miqueta i equilibri millor la pressió si tenim sort. Per això a vegades es recomana menjar un xiclet. Badallar també pot funcionar molt bé. En canvi, si baixeu i us fa mal l'orella, haureu de tapar-vos el nas i intentar treure aire per així expandir el timpà, d'aquesta manera. Espero que us serveixi el pròxim cop que voleu i si ja us ha passat i ho heu solucionat, deixeu-me els comentaris. Fins la pròxima, adeu!